Bueno, bona tarda, benvinguts tots, totes. Ens agrada molt que esteu aquí. I com sabeu, ens apleguem aquí per fer la presentació oficial d'una associació que es diu Associació per la Recuperació i la Reinserció Integral i pels amics Espai de l'Ànima. Estem aquí. En aquesta associació hi han participat moltes persones i a mi m'ha correspost obrir la primera part aquí. Però l'ànima d'aquesta associació ha estat i és el senyor Antoni, perquè és la persona que ha estat al darrere, ha estat amb la idea, ha anat parlant amb l'un i l'altre, entre uns i altres hem anat perfilant la idea, ha anat engrescant amb uns i amb altres, i tot el grup s'ha anat muntant al voltant d'aquesta associació i aquesta idea. La idea primera, perquè va partir d'una idea que és una reflexió d'algú sentit i experimentat, és que en molts processos mèdics, és a dir, que hi ha una malaltia d'algun tipus, del que sigui, la medicina atén aquesta malaltia, les cèl·lules que estan malament o el que sigui. Però hi ha tota una part que no s'atén i que és una part molt important. Aleshores, ja des d'entrada, deixem clar, aquesta associació no fa res mèdic, no substituïm a cap metge, ni ens acostem ni res, sinó que atenem unes coses que no, pels motius que siguin, no s'atenen als hospitals o potser no es poden atendre des dels hospitals. Per explicar de què parlant, us fixaré de la paraula espai per l'ànima. Això de l'ànima, pels que estem pocs dotats per la fe, poc inclinats a la mística, es pot sonar com a molt metafísic. Però es dona el cas que tots fem servir aquesta paraula correntment. Fa un moment, un amic aquí em deia, està molt ple això, està animat, això anima. Veig a moltes persones i això anima. Què vol dir estar animat? Com els dibuixos animats. Quina diferència hi ha entre els dibuixos animats i els inanimats? Els inanimats estan morts i els animats doncs es belluguen, tenen una cosa, fan coses. Quan ens trobem una sèrie de persones amb algun interès comú, amb una cosa que ens aplega juntes, ens animem. Això és anima. Això de l'ànima ho fem servir quan tenim una festa animada, una cosa molt animada, vol dir una cosa que té vida, que puja. Els que ja són prou grans com per haver fet la mili, vam aprendre que dels fusells i de les armes s'havia de tenir l'ànima neta, perquè si no venia un mestre armer que t'arrestava, una cosa. I els que vingueu del món de l'arquitectura, de l'enginyeria, sabeu que una viga aguanta perquè té una ànima. La part central d'una viga, que és el que confereix resistència, se'n diu ànima, d'això. Aleshores, quan parlem de l'ànima, sempre, tant els que poden gaudir d'una fe com els que estan menys dotats per aquests aspectes, ens estem referint sempre a allò que hi ha quelcom o el que hi ha de més central en l'ésser del que parlem, tant si parlem d'una viga com si parlem d'una persona. Allò més central que li dona la característica que la individual, el que li fa útil, el que li fa participar, el que fa. Això és l'ànima. I en aquest sentit, aquesta associació, quan parlàvem de recuperació i reinserció integral, va aparèixer aquest nom que a tots ens va semblar perfecte, d'espai per l'ànima. Perquè curar les neurones o curar les cèl·lules cancerígenes i això és, deixa de banda la part més central i més important de les persones. De fet, tornant al tema d'inici, l'interès primer va sorgir arrel d'enfermetats dites psiquiàtriques o trastorns mentals, aquí, que s'atén uns símptomes que posen dificultat amb la persona o comporten incomoditat al seu entorn, que sigui, però atenent aquests símptomes es desatén allò que hi ha de més central en la persona, que el desatendre's
És com si les persones s'anés apagant. Vam començar a parlar de trastorns mentals, però vam adonar-nos de seguida que hi ha malalties infeccioses de transmissió sexual que quan es publicita que un la té, doncs se li acaba la vida, almenys la vida social. Hi ha processos oncològics que a darrere del procés purament mèdic ve un apagament de la vida quan un s'aïlla de la gent, allò que anima, oi? Allò que anima. Es produeix un aïllament al voltant que pren vida. Aleshores, aquesta associació, deixant de banda tots els aspectes mèdics amb els quals ni entrem ni sortim, no fem, volem atendre aquesta part de la persona que és tan central i que es deixa de banda. Per això, a l'hora de parlar, tots els amics que ens vam aplegant aquí, cadascú des d'una vessant diferent, perquè som diferents, o alguns ja són terapeutes de temps, d'altres doncs, tenen pràctica amb art teràpia, amb pintura, amb mans de la natura, hi ha terapeutes de diferents tipus, i doncs va semblar que aquest apropament podia ser molt útil per fer una recuperació i reinserció, no només recuperació mèdica, reinserció integrals, que vol dir reintegrar-se al món dels vius, a la societat i amb tot en ple dret. Aleshores, jo no m'enrotllaré més i us aniré passant. Aquí cadascú us explicarà la part que farà, que és la millor manera que us feu càrrec del que posa en marxa aquesta associació. Algunes persones parlaran de la seva experiència de vida, d'altres de la seva pràctica. A continuació vindran la Mari, la Carme i la Pilar, que ells explicaran, no sé si una per una o en conjunt, us explicaran el que fan i què fan. La Carme, a més, us explicarà un secret des d'aquesta tarja que teniu aquí al costat, us heu trobat a la cadira, us explicarà què en podríeu fer. Buenas tardes, yo soy Mari y como siempre digo, soy la suma de mis experiencias. Hay una frase que me gusta mucho y es que para ver la luz muchas veces tenemos que pasar por la oscuridad. Pues yo tuve un momento de mucha oscuridad en mi vida y gracias a los terapeutas me ayudaron a ver la luz. Porque sanaron mi cuerpo, mi mente, mi espíritu y mi alma. Cuando me recuperé del todo, me formé y me comprometí a iluminar el camino de todos los que me llegaran a mi vida. Por eso estoy aquí, porque siento que este es mi lugar, donde todo el mundo puede acceder fácilmente, sin ningún problema, ni social ni económico. Muchas gracias a todos los que estáis aquí y los que están por venir. Porque sin vosotros esto no valdría la pena y fuese sido imposible. Gracias. Hola, jo volia explicar una mica la meva vida, que fa més de mitja vida doncs, que estic buscant. Vaig caure bastantes vegades a dins d'un pou negre i anar donant capgirells fins que vaig també tenir sort de la medicina convencional als seus moments i encara de vegades ho necessito, però llavors vaig buscar i se'm va obrir un ventall de possibilitats de medicina alternativa. Unes persones espirituals maquíssimes, inclús un curs de miracles, Reiki, totes aquestes teràpies que em van anar bé, vaig veure doncs, que em funcionaven i llavors doncs, poder-les també compartir. I el que m'ha agradat de mi és que m'han fet veure a mi que el que jo veia malament amb les altres persones, que els hi veia ressentiment i totes aquestes coses, les tenia de sanar jo primer. I llavors, un cop les tenia jo sanades, amb l'altre ja no li veia aquests defectes. I també el gran bàlsam de tot el que he tingut és el perdó. Si perdones des del cor, també ajuda molt, també és un bàlsam bastant gros. I doncs, gràcies a vosaltres i Espai per l'Ànima, si podem donar un cop de mà, doncs ho farem. Moltes gràcies a tots. Bé, com veieu, cadascú es presenta d'una manera i posa la seva essència, no? I això és el que, des del primer moment, és el que ens vam trobar al grup, no? De que
No hi ha hagut cap conflicte en cap moment i ens hem entès a la primera, des del primer dia, no? Jo segueixo amb l'explicació del Pere, que seria Arri. Per mi Arri és quan ens cantaven de petit Arri, Arri, Tatanet, i el EA, EA, que seria quan ens volien aconar. Pues això, la idea d'aquest lloc que volem formar és acariciar, aconar, acompanyar les persones que vinguin per sanar i per tornar a la innocència de l'ànima, l'innocència del ser. Com ho farem? Nosaltres estarem sempre cada dijous, el primer dijous de cada mes, estarem de 7 a 9 de la tarda. Ens trobareu, no tenim ni un telèfon ni res, o sigui, qui vagi venint és el que ha de vindre, els terapeutes també, no sabem mai qui hi haurà, o sigui que ho deixem en mans de l'univers, que vingui qui hagi de vindre. En base a l'edat, que és el que sap com organitzar l'escola. La sala d'esbarjo. Sí. Com? La sala d'esbarjo. Sí, però bueno, volem dir els de dalt, que se'n cuidaran els de dalt. De més amunt. De més amunt encara. Vale. Què més? Heu vist que teniu una targeta cada una aquí sobre la cadira, no? I un boli. Doncs anem a jugar una miqueta, comencem ja des d'avui, no? Què farem? En aquesta targeta hem d'escriure quina etiqueta ens han posat de quan érem petits. O sigui, farem una respiració i ens anirem al passat i escriurem l'etiqueta que ens van posar. Us posaré d'exemple meu, així podeu anirà més bé per inspirar-vos una miqueta, però cadascú segur que si tanca els ulls se'n recorda perfectament de l'etiqueta que li han posat, vale? A mi, per exemple, em van dir molts cops, ets tonta. Pensant, parlant, actuant i sentint així, no arribaràs enlloc. Fem una respiració i ens anem al passat a veure què és el que ens ve a la ment, per així avui alliberar-ho. Fem una respiració, tanquem els ulls. Va, ara comença el joc, eh? Tenim tres opcions. Una seria passar la targeta amb tots els que estem aquí, el que vulgui passar, i a la tercera que ens arriba és la que ens quedem. L'altra és que la deixem allà, aquella capseta que veieu allà d'una libèl·lula, i la deixem allà i la deixem enrere, aquesta etiqueta. Ja no ens en recordem més. Es quedarà aquí, amb una caixeta de libèl·lules que se les emportarà volant. I la tercera és que ens l'emportem a casa. Ens l'emportem a casa i la treballem. Ens fem conscient d'aquesta etiqueta que ens han posat i l'anem treballant fins que també arribi cadascú. A vegades necessita el seu temps, no? A vegades no és tan ràpid. ¿Vale? A veure si n'hi ha algú que es quedarà dues o tres, d'etiquetes. Bé, doncs seguim, eh? Us volíem dir que l'associació la presentem avui. L'única cosa és que si algú que està aquí ressona amb aquest projecte i amb aquesta associació i tenim una casa a la natura, quedeu-vos amb les nostres cares i després en parlem. Moltes gràcies. Aquí passes tu. Ah, perdó. La Conxi. Ara ve la Conxi, eh? Hola, bona tarda a tothom. Hola, bona tarda a tothom. Em dic Conxi i la meva tasca en l'associació és promoure l'art de la pintura, l'art a través de la pintura. La pintura, al igual que totes les demás facetes artístiques, desenvolupen en la personalitat de la dona i l'home característiques creatives que fan engrandir l'aspecte més sa de la persona. Pensem que l'art és terapèutic en tota la seva dimensió. Us espero a totes i a tots els meus tallers de pintura. Intentaré fer-vos sentir bé, així com també espero de vosaltres el caliu necessari perquè l'arteteràpia que us proposem fer sigui un èxit. Moltes gràcies. Hola a tothom. A mi toca parlar de la tertúlia
Jo he de dir que sempre m'agrada la paraula. La paraula és essència. La paraula és l'eix on gira tot el nostre ordre espiritual, perquè la paraula també és esperit. La nostra personalitat es forma perquè és paraula. La paraula és convertida en forma creativa, en forma constructiva, i a voltes a l'inrevés. La proposta d'Espai per l'Ànima de convertir dues hores de la seva activitat en paraula pura, és a dir, de dedicar dues hores a la tertúlia, en aquesta primera fase d'activitats, mostra fins a quin punt donem importància a la paraula. Perquè no oblidem que la paraula és terapèutica i informativa. Informar és formar. Com diem a la tertúlia, és a dir, el grup en el diàleg, és una de les coses més engrescadores i atraients per intentar arribar a una rehabilitació integral. Les persones d'Espai per l'Ànima han tingut a bé de donar-me la possibilitat d'encarregar-me d'aquesta part de la meva configuració, de la seva configuració acceleradora. Jo em prec l'encàrrec amb una base del meu tarannà. Com tots podeu experimentar, és un goig sentar-se a compartir els punts de vista sobre les diferents parts de la nostra existència sobre una taula i convertir el temps en una palanca que els impulsa el benestar. Em toca també dir-vos que les tertúlies seran temàtiques, és a dir, primer portarem persones que pel seu profund interès ens puguin aportar una visió de la vida rica i sensible a les diferents circumstàncies que han tocat passat, que han passat i posteriorment tots entrarem en diàleg. D'altres vegades ficarem entre tots un tema de debat i ens escortinyarem per arribar a consensos a simplement aprendre els uns als altres i de tot arreu i a l'abast de la persona que ens va ensenyar en el món en què l'ha tocat viure. Vull mostrar-vos un detall. Però segur que vosaltres ja heu comprovat, perquè és molt bàsic, entorn a les relacions entre les persones. Penso que fa bé a referir-se. Quan ens insulten, ens afecten normalment, que són malaltís. I per al contrari, quan la paraula ens estima, tots donem per satisfer la nostra necessitat d'harmonia. Per tant, la tertúlia serà, o així ho intentarem fer, com una teràpia de grup, i glosar la nostra necessitat de comunicar. Compartirem vides, exemples, experiències i circumstàncies, i així farem, o així ho intentarem fer, de manera més satisfactòria possible. El moment de la tertúlia pot ser que sigui el moment més gran de conceptes. Així ho intentarem que ho sigui. Moltes gràcies. A mi, en el fons, em falla una part de que algú hauria d'explicar abans que jo com funciona aquesta associació. A mi el que se m'ha explicat més o menys és que hi haurà socis que s'associaran a aquesta associació. Llavors, a partir de les voluntats o les ganes que tinguin de fer diferents coses aquests socis de l'associació, jo oferiria treballs relacionats amb el medi natural. O sigui, que jo entraria aquí en el tema de que si hi ha gent interessada en l'associació per treballar en un hort, buscarem un espai per fer un hort i el treballarem. I si hi ha gent interessada en treballar amb animals, buscarem allà on puguem anar a fer coses amb animals. I aquesta seria la meva intenció també. I també fer propostes generals de sortides a la natura per poder respirar un aire diferent i gaudir aquest espai d'un petit exercici, que no serà gran exercici, però amb una bona companyia. Jo soc una persona discapacitada, he vist que aquí unes quantes persones han passat pel forat. Jo he passat per un de molt gran, també. És curiós que ens ajuntem aquí tots els que han passat per forats ben grossos. I la veritat és que m'he quedat amb una mica de discapacitat i no puc fer grans caminades, ni fer grans bestieses en el meu físic, però bueno, el meu físic penso que és important, la relació amb la terra i amb el medi natural és important, perquè és la nostra essència, és d'allà sortir, d'on surt el nostre cos, no només l'ànima, el cos surt també de tot això, d'aquesta terra, i la relació amb aquesta terra ens pot sanar també la nostra ànima, dic en el fons. No hem de desvincular l'ànima del territori i de l'entorn nostre. La idea és aquesta, que jo us podré oferir activitats relacionades amb el medi, a la gent que estigui interessats a formar part d'aquesta associació. Per
presentes tu solet, Jordi. Sí, sí. Bon vespre, jo sóc el Jordi Simón i en aquest cas jo acompanyaré a les persones que vulguin venir a l'Espai per l'Ànima amb el tema del mindfulness i us parlaré una mica d'això del mindfulness. Ara us podria començar a explicar doncs, els beneficis del mindfulness, sobretot en la recuperació de la persona i també doncs, en la millora en el malestar que hi ha en aquests moments de malaltia. Però no ho faré, no us explicaré res. Ho experimentarem perquè bàsicament mindfulness és pràctica i per tant ho farem a la pràctica. No? Per tant, us convido a fer un petit exercici que durarà 2 minuts i ens posarem de forma ben sentats a la cadira, que us sentiu còmodes, lliures de coses que porteu doncs, a sobre. Posem-nos doncs, en una postura recta, estable, còmoda i digna. Tanquem els ulls. Notem el contacte amb la cadira. Notem els peus amb el terra. Notem el nostre cos, que està present en aquest moment. Notem el pit, les espatlles, la cara. I anem a posar atenció en la respiració. Fixem l'atenció, per exemple, en el nas, en la punta del nas, on entra l'aire. Com entra i surt aquest aire. Malgrat que sentim soroll, tornem a la respiració, en la inspiració i en l'expiració. Aquest moment present, un moment meravellós. Malgrat que la nostra ment se'ns en vagi, tornem a aquesta respiració, que en definitiva és la nostra vida i ens acompanya a tots els moments. La respiració és l'àncora que ens porta en el moment present i ens fa estar aquí i ara, gaudint d'aquest moment i notant aquesta inspiració i aquesta expiració que ens tranquil·litza i ens harmonitza. Ulls. I això és mindfulness. A mi m'agrada molt com defineixen mindfulness els xinesos. Presència i cor. És un ideograma que ajunta aquestes paraules, presència i cor. Quan som presents amb el cor, vivint intensament al 100% aquest moment, és quan no estem ni en el passat, ni en el futur, sinó que estem gaudint del que està passant aquí i ara, de nosaltres mateixos. I això és mindfulness. I això és el que experimentarem doncs, el segon dijous de cada mes aquí a Flor Cirera, de 7 a 9. I m'agradaria senzillament acabar amb un petit poema d'un filòsof francès del segle XVI, que es diu Michel de Montaigne, que diu el següent: quan ballo, ballo. Quan dormo, dormo. I quan camino per un bosc, si el meu pensament es distreu cap a assumptes llunyans, el condueixo de nou cap al camí a la bellesa de la meva soledat. Crec que això defineix perfectament el que és el mindfulness. I us convido a que l'experimenteu, que pugueu fer aquesta experiència de viure el moment present en plena consciència i portar-lo a la vostra vida, perquè això no només és unes tècniques o un moment, sinó que és doncs, una manera diferent de viure. I per tant, us convido a incorporar això a la vostra vida. I per tant, doncs, el segon dijous de cada mes, ja sabeu que de 7 a 9 ens hi trobareu aquí. Per tant, gràcies i
fins una altra. I ara m'agradaria presentar-vos el Xavier Meloni, que avui el tenim com un padrí una miqueta en aquesta associació, que d'alguna manera, doncs, quan li vam explicar, doncs, ho va veure molt bé això, i per tant avui ens ve a donar aquest suport, i per tant li agraïm aquest suport. Segurament el coneixeu, és jesuïta de la Cova, és antropòleg, teòleg, fenomenòleg de la religió, ha escrit molts llibres i per tant es podria dir moltes coses d'ell. Però penso que l'important és que l'escoltem avui i que ens pugui, doncs, explicar coses sobre l'ànima, sobre la sanació i sobre el que ell vulgui, perquè, doncs, ell realment ens pot explicar moltes coses. Gràcies. Jo no puc explicar més coses de les que s'han explicat. Absolutament no podria, ni voldria, de més, no? Al contrari, jo em sento contentíssim de que una iniciativa com aquesta hagi pogut arribar a terme. Fa anys que havia sentit, no?, diferents iniciatives, i tot moment com el d'ara és final d'un llarg camí i al mateix temps inici també d'un llarg camí per fer. Però és les dues coses, no? És punt d'arribada i punt de partença, no? I això és, i a més, preciós veure la convocatòria que ha tingut, perquè això d'alguna manera ens afecta a tots i tots ens sentim concernits, no?, per el que està en joc. Mentre escoltava, que precioses cadascuna de les intervencions que hi ha hagut, mirava també el logo que heu fet, que és, trobo preciós el logo, no? El que m'ha suggeria, com mentre el contemplava, primer, que dona alegria, eh? Són quatre figures alegres, no? O sigui, estan animades, eh? Estan animades. I s'estan com agafant l'una a l'altra i al mateix temps deixant-les lliures, no? O sigui, necessitem les dues coses. Necessitem sentir-nos acompanyats i recolzats, però no ofegats, no? O sigui, que confiïn també en nosaltres, que ens deixin el propi espai, no? Junts i al mateix temps soltos, lliures. I a més, en aquest cercle que formen, hi ha un espai buit, no? Un espai per omplir, un espai no saturat. Hi ha entre elles, hi ha aquest lloc buit i ple al mateix temps, que justament és l'ànima, justament això és l'ànima. Les formes, el cos, donen un contorn, i allò que és inassible però que al mateix temps necessitem del cos per poder-lo percebre, això és l'ànima, l'intangible. El que hi ha entre nosaltres, que és el que ens uneix, i al mateix temps és el que ens depassa, el que és inesgotable. Això és el que és una altra manera de dir ànima, a més de totes les coses que ha dit el Pere, que els ha dit molt ben dites. Jo, l'accent que volia posar en aquesta petita reflexió, o petit compartir, en aquesta celebració de la paraula, com també l'Antoni precisament ha dit, no? La importància de la paraula, com hi haurà la importància de la pintura i la importància de la natura i la importància de totes les coses que s'han anomenat conspiració, no? De tots els elements que ens fan ser humans per esdevenir encara més humans, no? Hi ha un factor comú justament en la presentació, en els que ho he presentat i de tots els que estem aquí. Tots som éssers ferits. Tots tenim una ferida. Més gran o més petita, tots naixem. La nostra mateixa naixença és com com un desgarrament, diguem-ne, no? Naixem del lloc més perfecte que podríem haver nascut, que haver estat gendrats, que és el si de la mare, i en el fons tota la nostra vida és una enyorança d'aquest lloc primordial. Però el que ens fa créixer, el que ens manté anar cap endavant, és que aquesta enyorança del si matern no estigui enrere, com una cosa en la que tot ens era donat, sinó que estigui al davant, una cosa que entre tots hem de construir. I aquest és el gran objectiu de la vida, no? Però en aquest recorregut, cadascú ha rebut una ferida, o diferents ferides, o moltes ferides fins i tot. Però podríem dir que cadascú de nosaltres té una ferida fonamental, el que es diu la falta en sentit de mancança, una mancança original, no? I quan som capaços, d'alguna manera, d'anomenar aquesta mancança original o aquesta ferida original,
comencem a guarir-la. Perquè quan posem paraula, justament el que s'ha dit, la importància de la paraula, que és posar-la en consciència, aquesta ferida original, aleshores d'alguna manera l'estem acceptant, a l'acceptar-la d'alguna manera l'estem abraçant i al moment i a l'abraçar-la d'alguna manera ens estem transformant. No? Aleshores, el bonic de l'associació, pel temps que conec l'Antoni i també amb bastants de vosaltres, és que aquesta ferida, en lloc de ser un lloc d'atenció, en lloc de ser un lloc d'encongiment, en lloc de ser un lloc d'enfonsament, s'ha convertit en un lloc de transformació. Aquesta és la meravellosa cosa. No malgrat la ferida, sinó a través de la ferida. Això és el que és important. No és que si no haguéssim estat ferits, doncs no, gràcies que hem estat ferits, podem aprofundir i anar a un lloc que si no fos per aquesta mateixa dolença, potser mai hauria arribat al centre de nosaltres mateixos. I en tota existència humana, i de fet per això ens agraden les bones pel·lícules o les bones novel·les o els bons relats, perquè són viatges iniciàtics. La nostra vida és un viatge iniciàtic. Què vol dir un viatge iniciàtic? Vol dir que comencem amb una aventura, l'aventura de viure, però en el cas de certes pel·lícules, certes novel·les, l'aventura és com més clara, i el que comença normalment és un nen o una nena, o un jove o una jove. És gent encara que ha de fer un recorregut. I en aquest viatge iniciàtic ha d'afrontar-se amb els seus propis dragons, amb els seus propis dracs. I en la mesura que és capaç d'afrontar-se amb els seus dracs, i per afrontar-se amb els dracs s'ha de davallar a l'infern d'un mateix, allà on viuen els dracs, i l'infern és tot allò de nosaltres que no volem conèixer, o tot allò de nosaltres que ens fa por, i que quan més por ens fa, més s'apodera de nosaltres, perquè li deixem espai, i en canvi quan som capaços d'afrontar aquests dracs, aleshores no matem el drac, sinó que el drac es converteix en la nostra cavalgadura. La mateixa energia que ens devora, quan no sabem mirar-li els ulls, és la mateixa energia que ens permet cavalgar amb ella, perquè aquesta energia forma part de nosaltres. Aquesta transmutació, aquest davallament als inferns per sortir-ne transfigurat, és el fruit d'un viatge iniciàtic. Que en una bona novel·la o unes bones pel·lícules ens agrada perquè al acabar sortim identificats amb el que en l'heroi o l'heroïna s'ha succeït, perquè ens dona forces perquè la nostra vida encara inacabada puguem arribar al final també del nostre viatge iniciàtic, de les nostres batalles, dels nostres descendents a l'infern i les nostres pujades, diguem-ne, al cim. No? Per tant, quin és el valor fonamental, jo crec, d'aquesta associació? Que amb això jo crec que és bastant inèdit, em sembla. Que els que han vingut, i els que també tots els que són, però els que tenen el compromís de tirar-lo endavant, són persones sanades i al mateix temps ferides. I el reconeixement, no la vergonya de la ferida, sinó al contrari, la veneració per la ferida és justament la que els ha fet sàvies, i aquesta saviesa és la que els dona la força per guarir. I en aquesta acceptació, el gran problema que us ha dit també, no acceptem que estem ferits, no sembla que és una disminució, ens estigmatitzem, com molt bé s'ha dit, els diferents tics que ens posem a aquella persona que sembla que no se'n surt. No podem tenir la humilitat col·lectiva de reconèixer que tots necessitem ajuda i que quan som capaços d'això sortim més humanitzats, perquè la nostra vulnerabilitat justament és precisament la nostra força. I quan no acceptem la nostra vulnerabilitat és justament quan més emmalaltim, perquè no tenim a qui comunicar-la i ens consumim en la nostra pròpia soledat. No? I en canvi, quan tenim aquesta possibilitat, no? Tots tenim experiència de que quan hem comunicat allò que potser ens feia més vergonya o ens humiliava més, resulta que quan hem tingut els ulls que ho han sabut reconèixer, aleshores ens hem començat a guarir. Aquesta primera mirada és la que nosaltres hem d'aportar-nos a nosaltres mateixos. No podem demanar als altres allò que nosaltres mateixos no ens donem a nosaltres mateixos. Però si a més podem crear una associació, un espai amb ànima, en el qual podem mirar-nos els uns als altres i no avergonyir-nos de la nostra vulnerabilitat, sinó al contrari, fer-ne de la vulnerabilitat camí, fer-ne de la nostra vulnerabilitat saviesa, fer-ne de la nostra vulnerabilitat germanor, aleshores el món es comença a salvar. El món comença a humanitzar-se, el món comença a germanar-se. Per tant,
moltíssimes gràcies per aquesta iniciativa i que aquesta primera convocatòria pugui nodrir-se i continuar en totes les diferents propostes que aneu fent, que segur que anirà millorant. Està molt bé començar amb el que es té i després, doncs, a mesura que es vagi camí, doncs, aniran tenint, doncs, més possibilitats, més espais, que ara en aquest moment són els espais de la natura. Si algun dia es pot arribar a tenir una casa que sigui més pròpia, doncs tant de bo, perquè no serà pròpia de l'associació, serà pròpia per a tothom, i això podrà ser guarit i cuidat encara amb més cura i amb més estimació. Per tant, moltíssimes gràcies als que heu començat i que Déu es beneixi. Pels creients i pels no creients, Déu és el mateix, eh? Que és aquesta presència invisible però ben perceptible en el fons de tot, que és justament aquest espai blanc que deixa fer tot i tot i al mateix temps ho acompanya tot. Sí, moltes gràcies.